¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Tenim algun pla interessant per fer avui? Per què no anem al centre comercial? Sí, ens comprem lloc roba conjunt. Sí, anem a la festa. Sí! Sí. Li vaig a preguntar a la meva mare si ens vol portar. Hola, què? Mare. Hola. Ens pots portar al centre comercial? Sí! Vinga, va. Anem. Després et truco perquè ens vinguis a buscar. Vale, anem a aquella botiga. Sí. Hola, jo no vull. A veure... Jo me n'enduré. Jo també. Jo també. Vaig a cridar a la meva mare. Mare! Què? Vine'ns a buscar, sisplau. Estic aquí. Ens portes a casa? Sí. Voleu venir a berenar? Sí. Vinga, anem. Passeu. Avui tenim pastet per res. Que bé!